En principi és un acord entre una entitat privada, que és l'Institut d'Estudis Financers. És una entitat privada que està patronitzada per la Generalitat i per les entitats bancàries, i Generalitat vol dir el departament que porta Mas Colell i la Generalitat, el departament dirigit per la senyora Rigau. Aleshores, amb aquest acord han fet un programa que es diu Educació Financera per a les Escoles de Catalunya, que és un programa en el qual en una sèrie de sessions adreçades a quart d'ESO, uns voluntaris, unes persones que en principi són professionals de la banca o ara són jubilats, que han treballat en el món financer, en el món de les entitats financeres, donen una sèrie de coneixements aparentment de caire tècnic. Això es proposa als diferents centres i ara per ara sembla que és potestat finalment d'un centre acollir-se o no acollir-se en aquestes sessions, acceptar-les o de no acceptar-les. Però la intenció sembla que és que es vagin estenent a tots els instituts. Si més no, aquest és el funcionament a les comarques de Barcelona. Clar, una de les nostres queixes és que hagin de venir aquests voluntaris. Voluntaris haurien de posar cometes en el sentit que, clar, un voluntari, per exemple, d'una determinada ONG que treballi per al desenvolupament, per exemple, Arquitectes Sense Fronteres, per fer una escola a l'Àfrica, o pot ser qualsevol altre tipus d'ONG, saps quina causa estan defensant. Clar, aquí són uns voluntaris, però penses en primer lloc, però quina és la causa humanitària per la qual estan treballant aquests voluntaris. Una de les primeres queixes és que hagin de ser aquests voluntaris i no puguin ser els professors d'economia. Un dels problemes que siguin aquesta mena de voluntaris és que precisament són voluntaris que venen, per dir-ho així, d'una entitat que està patrocinada per les entitats financeres, les quals en bona part estan fent, podríem dir, beneficis a càrrec del deute públic que comporta retallades en l'ensenyament. És la paradoxa que aquelles mateixes entitats que d'alguna manera podem trobar com a responsables en tot el mecanisme de les retallades que patim a l'ensenyament ens vinguin a oferir uns voluntaris. No només són aquests dos problemes, diríem, el de què són voluntaris, de quina causa són voluntaris aquestes persones, i la qüestió de que són voluntaris a part d'unes entitats que potser són en bona part responsables de les retallades, sinó també del tarannà que poden tenir. En aquest sentit, poden haver-hi intervencions més afortunades i algunes han sigut força desafortunades, però també es constata que no tenen els hàbits, les maneres de fer que tenim ensenyament. És a dir, ensenyament, normalment tenim l'hàbit de ser plurals, de saber acceptar els diferents punts de vista, de no només acceptar, sinó intentar establir el debat i sobretot, un dels punts importants encara ara dintre del currículum de l'ESO, de secundària, és el d'afavorir un esperit crític i que els nostres alumnes surtin amb un sentit solidari envers la societat, però a més crític. I sembla que falta tot un cert punt de vista. Quins punts de vista no hi són i sembla que no, per la mateixa estructura del programa, no hi poden ser? Doncs tots aquells que poden ser crítics precisament amb les actuacions de les entitats financeres que ens han portat a una bombolla immobiliària i una crisi, però també tot aquell punt de vista crític en pràctiques concretes, ja arran de l'estat de la crisi, de les quals sabem que són responsables aquestes entitats financeres. Aleshores, una de les demandes seria, bé, l'institut, els centres educatius estan oberts al món, han de donar als alumnes eines per moure's en una societat que és complexa, segurament els coneixements financers són importants per moure's en aquesta societat complexa, però segurament per maneres de fer, per coneixements, per disponibilitat al debat i a la crítica, segurament els professors d'economia estan perfectament preparats per oferir aquests coneixements. En aquest cas, arran ja d'una mica de la polèmica, del moviment que va haver-hi en el centre en el qual treballo, buscant dintre de la web del programa aquest, Escola Educació Financera per a les Escoles de Catalunya, vam trobar un dels informes que avaluava com havia anat el curs passat. Un informe que està datat al juny del 2014.
En aquest informe ens diu quins són els dos objectius de l'educació financera a les escoles de Catalunya. Un d'ells és complir amb una de les recomanacions de la OCDE. La OCDE és un organisme internacional, la principal preocupació del qual no és l'educació per si mateixa, sinó el que és l'economia, i de fet el que està fent és que l'educació cada vegada estigui més mercantilitzada i abocada senzillament a interessos financers. Aquest és el primer objectiu, però el segon objectiu és manifestament i declaradament, tot reconeixent que arran de la crisi la imatge de les entitats financeres ha sortit molt malmesa, doncs donar una oportunitat dintre del concepte aquell de responsabilitat social corporativa, doncs donar una oportunitat per recuperar el prestigi perdut. I només hi ha dos objectius, és a dir, que un d'ells, de dos objectius, és intentar netejar la cara amb aquestes entitats financeres. Clar, el missatge que hi ha al darrere moltes vegades és que si hi ha hagut certs problemes entre, diríem, usuaris i entitats financeres és per manca de formació. I es deixa sempre de costat les pràctiques no només poc ètiques, sinó fins i tot vorejant la il·legalitat d'aquestes entitats financeres, per exemple, en el cas de les preferents, les subordinades, o també amb la contractació de moltes hipoteques. Clar, jo penso que una de les qüestions és que aquestes sessions, que potser poden passar molt desapercebudes, ser conscients que succeeixen als nostres centres i com a mínim plantejar a nivell de claustre si són convenients o no són convenients i valorar-ho a nivell de claustre i en aquest sentit també insistir a l'equip directiu en la seva conveniència o no. L'altre és l'aspecte, diguem, també ha d'haver una resposta positiva, és a dir, pensem que els professors d'economia, per exemple, estan molt ben preparats per donar aquest tipus de continguts, saben molt bé com poden treballar amb els alumnes i tenim garanties que seran un punt de vista plural amb les diferents opcions o les diferents perspectives. Per tant, una d'elles seria que ho fessin els professors d'economia. L'altra, òbviament, és també nosaltres com a professors no deixar de banda, incloure en les nostres classes, sigui a través de tutories, sigui a través de social, sigui a través del que quedi de matèries relacionades amb l'ètica o amb els drets humans, totes aquestes qüestions que de fet els alumnes viuen. És a dir, de fet, en algunes classes ha generat indignació per part dels alumnes directament, espontàniament, perquè ho han viscut o saben d'amics que han viscut certes situacions i veuen que allò que els estan explicant, aparentment només com a informació tècnica, no acaba de lligar amb les seves experiències i amb les seves vivències, de vegades directes i molt colpidores. És a dir, que l'alternativa penso que ha de ser precisament nosaltres incloure, a part de la informació aquesta de l'economia financera, que és segurament molt important pels nostres alumnes conèixer-la per moure's en la societat en què vivim, també tots aquells altres punts, els punts de vista crítics, altres tipus d'economia, economia cooperativa, etc. En aquest cas em sembla que queda absolutament fora del camp de visió en el cas dels programes de l'educació financera a les escoles de Catalunya.